Quants diners ha costat, definitivament, l'organització de la visita del Papa més cara i més corrupta de la història? Bueno, le vaig a donar una sèrie de dades sobre la trobada mundial de la família, sobre el quinto encuentro mundial de la família, per tindre pues, perspectiva i saber del que estem parlant. En el Rosario de les Famílies, en la platja de Malvarrosa, van participar 250.000 persones i en l'Eucaristia conclusiva, el 9 de juliol, van participar 12.000 persones. Sap quantes persones van vindre en aquesta trobada? Saps quants voluntaris van participar en el quinto encuentro? I va projectar la imatge de València per tot el món. Gràcies. Això què és? Això quina presa de peles? Jo li pregunto al conseller d'Hisenda quin és el cost de la visita del Papa i me diu que va donar-me dades i me parla dels visitants, dels periodistes acreditats, dels telespectadors, però això quina presa de peles? Senyor Moragues, un poc de vergonya, que estem en el Parlament Valencià. Vostè és el conseller d'Hisenda, no és l'ambaixador de la Santa Seu, a que no? Vostè no té que vindre així a vendre-nos la visita del Papa. Té que vindre a respondre una pregunta d'un parlamentari que representa una part de la ciutadania per a dir-nos quant ens ha costat. I que vostè me diga, vaig a donar-li dades, i no doni ni una dada econòmica, ni una, ni una sola. Vergonya li hauria de fer. Vergonya li hauria de fer. Jo entenc que vostè cada dia és més del PP, que vostè cada dia s'assembla més als seus companys de bancada. Però arribar a este punt de dir-nos, vaig a donar-li dades, i començar a veure quants van resar el rosari, i a mi què m'importa? A mi m'importa els diners públics que s'han gastat en un acte confessional privat. Perquè els valencians i les valencianes tenim dret a saber com es gasten els nostres diners i sobretot quants diners dels nostres es gasten i per què i de quina manera. I vostè ve així avui a respondre això i si no és capaç de fer-ho, se n'ha d'anar. Ha d'agafar i anar-se'n. Però anar-se'n d'aquestes corts i anar-se'n de la conselleria. Perquè vostè està denigrant el parlamentarisme a mitja resposta. Vergonya hauria de fer-li, denigrant-lo. I si vostè en la segona ocasió que tindrà, que podrà dir-me a mi el que vulgui del nostre projecte polític, de si nosaltres estem en contra de tot, a mi no venga motos de la visita del Papa i dels pelegrins. A mi, respongam a la pregunta. Conseller d'Hisenda, quants diners hem pagat per la visita del Papa? Gràcies. Sí, senyor president, senyor Branco, vergonya em dona a mi el seu comportament. Vergonya i denigració és el seu comportament, la forma de parlar, la forma de faltar al respecte als consellers i al resto de polítics així de les Corts Valencianes. Vergonya em dona a mi, perquè vostè representant del ciutadà, vergonya és la senyal que està fent-me ara mateix. Vostè senyoria, que està senyor Blanco, per favor, als ciutadans per en favor. Honor, per l'amor de Déu, per l'amor de Déu. Un poquet d'educació, mai faltem al respecte a vosaltres, no falta el respecte a vosaltres. No falta el respecte i mantinguen el decoro i el comportament. Ara li ho diré, ara li ho diré. Ara li senyor diré. Blanco. El cost pel quinto encuentro, o diuen els comptes que estan inscrits en el registre de fundacions, és de 10.811.000 euros. Té que saber el que va aportar la Generalitat Valenciana. Inicialment va aportar 10.000 euros. Després, com vostè diu, va fer una aportació de 2 milions d'euros el 30 de juny del 2010. Del milió de 6.000 euros, mig milió era de l'ESA. Era deute d'una empresa pública que estava dins del perímetre de consolidació i el resto va ser de 787.000 d'Acciona. I és de veres que l'Astor Estado va fer una aportació de... A 2 milions 800.000 euros. Estos 2 milions 800.000 euros, perdó... Vostès gastaren, per una banda, a través de Radio Televisió Valenciana, vora 8 milions d'euros, dels quals 7,4 en un contracte a Teconsa que estan sent investigat en la peça separada del cas Gürtel en el Tribunal Superior de Justícia. I ahí està relacionat el senyor Cotino. I ahí està la corrupció, per a escàndol inclús del Vaticà. Vergonya. I després tenim la Fundació Quinto Encuentro Mundial de les Famílies, que és el gran misteri, el quarto milenio. Una fundació que constitueix en quatre patrons, l'Arquebisbat, la Diputació de València, l'Ajuntament de València i la Generalitat Valenciana. Que de primer es fiquen 10.000 euros i després a pagar sempre l'erari públic.